Vorals inexistents, senyalització precària i una carretera massa estreta però on els cotxes, i ja no en parlem d'autobusos i maquinària agrícola, passen fregant-se i en alguns casos acaben a l'arrossar en una situació que s'accentua durant la temporada turística. És el malaurat pa de cada dia la carretera que connecta Poble nou i el Trabucador, que travessa els termes d'Amposta i la Ràpita. S'ha d'incorporar al pla zonal de la xarxa local de carreteres de la Diputació de Tarragona, però això no serà fins a l'octubre del 2020. L'estrenat govern, però, ha traslladat un compromís ferm per la carretera i engegarà ja a la redacció del projecte. Per tal d'avançar i perquè sabem que doncs, aquesta carretera efectivament és important i per tant s'ha de, de millorar, el que podem fer i posarem tots els esforços és intentar avançar ja en el projecte de manera que quan ja tinguem aprovat el pla zonal, doncs ja tinguem tota aquesta feina avançada i sigui doncs, molt més ràpid poder començar a intervenir-hi. El nou diputat delegat dels serveis d'atenció al territori i alcalde d'Amposta avança també que s'estudiarà treballar en diferents fases, ja que requereix una inversió milionària. Un estudi de la Generalitat emmarcat en el projecte de l'anella viària del Delta posava xifres, uns 12 milions d'euros pels 15 quilòmetres de la via. És treballar en paral·lel i no en sèrie, no, no, esperar-nos a tenir el pla zonal aprovat per a poder començar a fer el projecte, sinó paral·lelament, mentre s'aprova el plasonal, anem fent el projecte, perquè ja sabem que aquesta carretera acabarà sent de la Diputació i, per tant, el dia que sigui de la Diputació ja tenir el projecte redactat per poder dotar pressupostàriament. En funció de la disponibilitat de la Diputació, aquesta carretera es podrà fer en una fase, en dos o en tres, al igual que es va fer la carretera d'Amposta Eucaliptus. La Diputació de Tarragona precisament ha iniciat les obres per millorar la carretera que uneix Amposta amb la Ràpita pel costat del canal i que connecta amb aquesta.